Tenim el pastor. Sí, tenim el pastor. Mireu-lo. Aquell és el jinete de l'apocalipsis. I l'animal aquell de davant que diuen noble. Bé, quin videopost, i així estem. No sé si aguantarà això, però bé, estem així tipus Bin Laden per a procedir, com ja he dit, quin videopost de bàsic. I ara pues, anem a canviar un poquet la línia d'aquestos videoposts. Què porta? Espera, torna a començar. Anem a eixir un poquet de la línia. I ara pues, anem a canviar un poquet la línia que portàvem fins ara en aquests videoposts i anem a fer-lo un poc més digerible. Espera que sigui digerible. Sí. Però sempre deixar un poc de costat els mals rotllos. Vamos, que serà un post més alegret. Mira-lo, sempre me lo moniato. I si no vols entendre-ho, no ho entengues. La veritat és que n'hi ha gent que no s'aclareix. Ceaușescu, Jozaski. No, però la primera és Ceaușescu. No. ¡Eh! ¿Es que acaso no sabes qué hora es? ¡Entra en casa, bola de cebo! Desde Cinexpo, programa del Dinero Express Internet Radio, el mes perillós de todos. Atención, saca una cabra. Vamos a publicar las aves. DJ David Santos. Open up your heart, what do you feel? Open up your heart, what do you feel? Is it real? Yeah. The Big Bang may be a million years away. Oh, but I can't think of a better time. Ah! Mira de paparazzi? El virtual, home. També? Tu també? No, mira per allà, no, This party, dance everybody, make it hot in this party. Don't stop, move your body. Rock this party, dance everybody, make it hot in this party. Don't know what's on your mind. We come for you, have a good time. Me want you on your waistline. Me want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you feel alright. I came to rock at this party, 'cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock your body, rock it straight through the night. Oh, you want this body? Oh, you want it now? Sweet boy, rock your body, 'cause I'm gonna make you mine tonight. Let's go. Let's go. Temazo, formalidad. Formalidad. Temazo. Temazo. Temazo del rollo. Temazo el que... Temazo el que se te empuja el melodía. ¿Qué quieres? ¿Que me ponga falda y baile lula hula? ¡Wow! ¿Tienes hambre? ¿Quieres carne cruda?